Descens de contagis a les Terres de l'Ebre. En aquests moments, el nombre de positius ha caigut a gairebé la meitat respecte la setmana del 21 de gener, quan es va registrar el pic màxim de positius al territori amb uns 5.000 casos setmanals. Les últimes xifres apunten a uns 3.100 casos a la setmana, fet que demostra que la sisena onada comença a remetre. Tot i això, la situació als hospitals ebrencs continua tensionada, segons ha explicat el director territorial de Salut a l'Ebre, Joan Nin. Seguim tenint tensats els dos centres de referència, que és l'Hospital de Jesús, que en aquests moments, aquest dematí, sembla que hi ha 27 Covid ingressats. Al Verge de la Cinta seguim amb una situació tensa. En aquests moments, al Verge de la Cinta, a planta, tinc entès que hi ha 25 malalts Covid ingressats i a la unitat d'intensius en tenim 13. Al Verge de la Cinta i Jesús ho tenim amb una situació tensa. Ha fet que tant l'Hospital de Mora com l'Hospital d'Amposta tinguem també ingressats malalts Covid. La situació als hospitals s'agreuja també pel nombre de positius entre el personal sanitari, que en aquests moments s'eleva a 139. Amb tot, Nina ha insistit en la importància de la vacunació i també la responsabilitat de la ciutadania. I a la ciutadania el missatge que li daria seria, sobretot, torno a dir, insistir, sobretot el tema de la vacunació, que és bàsica, la interacció social. La interacció social, doncs, ara en aquest moment la interacció social no està limitada, però jo sí que diria que sobretot que tinguem precaució i que tinguem seny, perquè això encara no s'ha acabat, encara no s'ha acabat. Seguim encara en situació de pandèmia. Sí que les dades ens estan dient que anem en una fase ja declinant, però que seguim en situació complicada. I en aquests moments tenim aquest paral·lelisme que hi ha entre el que és la situació epidemiològica que veiem que s'està estabilitzant i comencem una fase de declinació, però que des del punt de vista assistencial, tant sigui hospitalari com educatiu, com a nivell de residències, això encara està tensionat. I llavors, davant d'aquesta tensió, hem de seguir, sobretot, ser conscients que això no s'ha acabat, i que, sobretot, hem de seguir mantenint i fomentant la vacunació. Pel que fa a les residències de gent gran, en aquests moments hi ha 204 usuaris i 80 professionals contagiats.